Ei, hola internet, què tal? Aquest vídeo el vull fer una mica més tranqui, reflexions així al vuelo, perquè no tinc ganes de fer un videoclip ni un vídeo super comprimit per pujar en vertical, sinó que m'aniria més a gust com parlar amb vosaltres, amb qui sigueu, del temita, la intel·ligència artificial. Som-hi. Quan algú esmenta el concepte intel·ligència artificial, la meva primera reacció automàtica, i probablement la més compartida, és la mandra. Per què ens fa mandra la IA? Per una banda, el terme s'ha anat desfent com un gelat al sol. Fa referència a tantes coses diferents que sembla que comença a no voler dir res gaire concret. Aquest procés de dissolució ha fet que la IA passi de ser un conjunt de capacitats tecnològiques, sense més, a un tema de conversa pública, i d'un tema de conversa pública s'ha convertit en una mania col·lectiva, una dèria ambiental amb molt de soroll, moltes especulacions, molts flipats, molts somnis i malsons, i sembla que no en puguem fugir ni escapar. La dèria sobre la IA ens ha situat en un futur sempre eternament imminent, on tothom s'està imaginant coses molt diferents, però on tots fem veure que estem parlant del mateix. If you're not paying attention to this, then you will be left behind. Believe it or not, you're not behind on AI yet. Because the truth is, most people still don't understand how to use it well. ¿Te gustaría optimizar tus campañas publicitarias en redes sociales y How can I make money from AI at home? També crec que em fa una mica de mandra el tema de la IA, perquè s'ha convertit en un tema de conversa pública d'una manera una mica imposada i vertical. És una mica ja la tradició de la indústria tecnològica fer-nos arribar ovnis, que aterren a la nostra vida, i la IA és un d'aquests. Un bon dia va aparèixer i de sobte ens hi hem de relacionar des de les presses i el neguit. Jo crec que això ens dificulta molt digerir, experimentar, pensar en calma de què serveix aquest conjunt de tecnologies. En canvi, el que notem és com l'empenta a l'esquena del procés especulatiu o acceleracionista que ens imposa no la necessitat de construir eines, infraestructures amb sentit, sinó com una mena d'urgència individual d'adaptar-nos ràpidament a una nova realitat, i hem de tenir tots opinions molt fortes, estudiar màsters online gratuïts i posar molta cara de velocitat. Congratulations, you have 2 potato babies. But unfortunately, one was born rotten. Rotten? What are we supposed to do with a rotten child? Doctor, isn't there a way to separate them? Today, I'm finna find out which one of my daughters really deserve my whole empire. What's happening to you? Why is your belly so big? I was away for 2 years. I don't know what happened. Un tercer motiu per la meva mandra personal és que percebo que quan pensem en la IA generativa en concret, a l'haver entrat en contacte amb el casino aquest de l'atenció digital de les grans plataformes privades, ha esdevingut una mica com la industrialització ja definitiva del soroll i de la merda. Ha optimitzat la nostra capacitat de generar soroll i acumular brossa en tots els territoris socials digitals que ocupem. Estem vivint envoltats de deixalles i és una mica normal que si hi ha una màquina que genera deixalles de manera molt efectiva, doncs d'entrada ens faci una mica de mandra. It's not really enjoyable to make music now. People enjoy. Why did you say that? It takes a lot of time. It takes a lot of practice. You need to get really good at an instrument or really good at a piece of production software. I think the majority of people don't enjoy the majority of the time they spend making music. Do you not think that? He d'admetre que tenia un altre motiu per la mandra, però crec que estic començant a canviar d'idea. Em feia molta por com l'efecte de mentor de la IA, la idea que tot allò que una IA generativa aprèn a fer perd automàticament l'interès i, en certa manera, converteix cada cosa que toca en terra cremada, en terreny perdut per la creativitat humana. La meva teoria era que els humans valorem les creacions que fem uns i altres perquè intuïm que en aquest procés hi aboquem esforços, emocions, interessos i tot recorreguts compren el resultat final del seu sentit i d'una aura. Per tant, quan divorciem el resultat del procés, com permet la IA generativa, la meva hipòtesi inicial és que el resultat per força tendia a perdre una mica d'aquesta ànima i quedar una mica buit, i això posava una mica en perill el sentit creatiu. Bang. When I want to, just like you feel the music through your body without having drums on it. When I hear this
type of Ara bé, darrerament he canviat d'opinió. He vist molts projectes artístics i creatius que usen la intel·ligència artificial d'una manera plena de sentit i sento que els humans seguim tenint la capacitat de ressignificar i reincorporar sentit en els processos per molta implicació automàtica tecnològica que incorporin. De fet, fa poc vaig llegir un article al The Atlantic que parlava de tot el projecte artístic de la Holly Herndon i el seu marit, i m'ha fet pensar que ella precisament és algú que ha aconseguit tenir una relació molt més pròpia amb el conjunt de tecnologies que són la IA. De fet, ella l'any 2019 ja va fer un projecte amb un model de llenguatge, es construïa una veu sintètica basada en la seva veu, i ella tinc la sensació que és algú que ha aconseguit treballar amb aquestes tecnologies al marge del soroll. Una segona emoció intrusa molt habitual és la por. Aquest omni de la IA ha anat acompanyat des del primer dia en què es va convertir en un tema mediàtic en una font de pànic social. A mi em flipa això perquè no sé si us n'heu adonat d'una anomalia una mica curiosa, que és que l'estratègia de màrqueting de les grans empreses que ofereixen serveis de IA generativa, com OpenAI o Anthropic, consisteix precisament en alertar-nos ad infinitum de tots els perills de les eines que ells mateixos estan desenvolupant. Ens avisen que la IA ens rebrà la feina o fins i tot ens adverteixen de la possibilitat que a la llarga ens mati a tots. Potser sembla estrany que aquestes empreses facin servir aquesta estratègia, però en certa manera té sentit, perquè és una manera ràpida de generar atenció i d'alimentar aquesta febre de l'or que dèiem. No? Que el teu producte sigui tan determinant i clau en el futur com per transformar o destruir el món és una manera una mica psicòpata però efectiva de cridar l'atenció dels inversors que, de fet, en un mercat global ja funcionen una mica amb aquestes lògiques psicòpates com a motor habitual. No? I think AI will probably, most likely sort of lead to the end of the world, but in the meantime, there will be great companies created. Mark my words, AI is far more dangerous than nukes. I think the danger of AI is much greater than the danger of nuclear warheads by a lot. In the next year, we will see significant threats we have to mitigate. A més, hi ha un altre motiu curiós i històric que explica el fet que aquestes grans corporacions que desenvolupen eines d'IA hagin assumit aquest to tan apocalíptic des del primer dia. Des dels 90 i sobretot als anys 2000, a Silicon Valley va anar creixent un corrent vinculat a un blog que es deia Less Wrong, d'Eliezer Yudkowsky, que s'autonomenava aquest corrent racionalista. La ideologia d'aquest corrent de pensament és que tots els problemes del món es poden resoldre a través de la raó, la ciència i sobretot la tecnologia. Seria una mica com la mirada d'enginyer messiànic convertida en ideologia. D'aquests fòrums i blogs en van sortir algunes corrents derivades, com per exemple l'altruisme efectiu, que s'obsessionen com fer el màxim bé possible amb cada euro i cada hora, el llargterminisme, que considera que el que importa realment no és la gent que vivim avui en dia, sinó els bilions d'humans que han de viure d'aquí a milions d'anys, o els ex-riskers, que s'obsessionen en els escenaris poc probables però que serien catastròfics per a l'espècie humana, com ara guerres nuclears, pandèmies mortals i també una IA superintel·ligent fora de control. Aquests ex-riskers es dedicaven a predicar els riscos immensos de desenvolupar la intel·ligència artificial sense un sistema que ens protegís d'una carrera armamentística, i d'aquell ambient de preocupació, l'any 2015 en va sorgir una organització sense ànim de lucre amb uns tals Elon Musk i Sam Altman al capdavant, que es deia OpenAI. Where do you think OpenAI is going as a 6-month-old company? OpenAI is structured as, a 501c3 nonprofit, but many nonprofits do not have a sense of urgency. It's fine; they don't have to have a sense of urgency. But OpenAI does. La missió d'aquella organització era que la intel·ligència artificial era massa perillosa per deixar-la en mans d'empreses amb ànim de lucre. De fet, es dedicaven a avisar que s'estava invocant el dimoni i que calia conduir-lo amb cura. L'any 2021, un grup d'extreballadors preocupats per la deriva comercial d'OpenAI se'n va escindir i van fundar Anthropic, empresa propietària de cloud. Yeah, the thing I would say is none of us wanted to found a company. We just felt it. We felt like it was our duty, right? I felt like we had to. We have to do this thing. This is the way we're going to make things go better with AI. That's also why we did the pledge, right? Yeah. Because we're
the reason we're doing this feels like our duty. És a dir, els mateixos que predicaven que la IA era un perill existencial per la humanitat s'han convertit en els màxims agents de la indústria que està accelerant el desenvolupament d'aquestes tecnologies. Llavors, què passa? Que els mateixos que feien servir el discurs apocalíptic per controlar la IA l'han mantingut una mica per inèrcia històrica i perquè també és el seu to, el to i el codi social de la monocultura ambiental de Silicon Valley, d'aquests corrents racionalistes en els que es movien. Aquest to apocalíptic els ha permès ser alhora els predicadors d'un futur terrible, els herois messiànics que ens n'han de salvar i una mica els propis culpables que avisen que estan arribant ells mateixos, no? És una mica curiós. We don't have to worry about some sort of evil dictator AI because kind of we are the AI. En resum, la por que sentim a vegades quan parlem de la IA forma part d'aquesta cultura dels fundadors de la indústria i del seu model de creixement. Entrant en les pors concretes, la que concretament fa referència a que la IA ens deixarà sense feina tots, de moment és una hipòtesi que ara mateix no té gaire fonament. Us recomano molt aquest vídeo del Cal Newport que explora i estudia bastant a fons el tema. Ara bé, més enllà de la mandra i la por, sí que hi ha algunes preocupacions que podríem dir que són més o menys raonables. La IA multiplica la capacitat dels estats i les corporacions de construir sistemes de vigilància massiva molt eficients. Fins i tot permet alterar la naturalesa d'aquesta vigilància, oferint un nou nivell o una nova dimensió de control, la vigilància permanent. Fins ara, l'omnipresència del poder era impossible. Per a vigilar un humà calia com a mínim un altre que vigilés. Aquí el problema és que l'internet dels darrers 30 anys ha facilitat que transformem totes les nostres activitats i moviments en dades quantificables que anem generant, acumulant i compilant i, de fet, mercadejant a través de milions de nodes de tot el planeta connectat. Fins ara, aquestes dades eren difícils de processar de manera sistemàtica per a vigilar-nos, però amb la IA apareix aquesta capacitat. Per primera vegada en la història, cadascú de nosaltres podria tenir una ombra vigilant-nos de manera constant i específica. Estem entrenant els nostres futurs vigilants amb el nostre ús, amb les nostres dades, estem ajudant a fer més eficients i a millorar la capacitat d'uns models que, no sé, que regulem i controlem bé, seran venuts a policies, cossos de seguretat i militars d'arreu del món per vigilar-nos? Això no és un supòsit estrany. La discussió de fa uns mesos entre el govern dels Estats Units i Anthropic, de fet, anava d'això. L'empresa no volia que el seu producte es pogués fer servir per a la vigilància massiva de nord-americans, no deia res de la resta d'humans del món, i el govern Trump exigia que en cas que ho considerés necessari, sí que havia de poder fer servir la IA per a vigilar ciutadans. Si connectem aquest nou potencial de vigilància amb el corrent polític ara mateix creixent arreu del món que diu que hem de convertir l'internet en un entorn ple de sistemes de verificació d'identitat obligatòria, doncs tenim un panorama força cru. Aquest és un de molts motius pels quals jo crec que és molt important, més important que mai, que protegim el nostre dret a la privacitat i a la navegació anònima, encara que ara estigui molt poc de moda. Students power up their laptops and start their personalized learning plan for core subjects like math and reading. 25 minutes per session for a total of 2 hours each day, unless students want to do more. Their progress charted on leaderboards. The lessons are taught not by teachers, but by AI-powered learning apps. A camera tracks the students' eye movements to ensure they're on task and their pacing, prompting them to slow down if it appears they're skimming and guessing. Després hi ha altres preocupacions en les quals de moment soc una mica agnòstic, però les vull dir perquè crec que hi ha molta gent preocupada i val la pena esmentar que no tenim encara prou estudis i informació sobre realment els seus efectes, que és la preocupació una mica especulativa sobre la potencial atròfia cognitiva provocada pel fet de que anem deixant d'escriure, de llegir i de persistir. En aquesta primera fase de l'ús de la IA generativa ens hem llançat una mica a un ús indiscriminat de la IA per digerir i per fabricar textos i idees. Hi ha la sensació ambiental que això podria atemptar contra dos recursos bàsics de la nostra capacitat de raonar, de pensar i de millorar, que són el llegir i l'escriure. No tinc del tot clar que això sigui una preocupació amb fonament. Crec que amb cada tecnologia que ha arribat a les nostres mans, la primera reacció una mica Amish és la de senyalar-la com un perill. Probablement la IA amb una bona regulació, amb un bon ús, pot ser una eina educativa increïble, però també en aquest estadi una mica de febre de l'or que dèiem, entenc que pugui generar ombres i problemes. Stargate.
put that name down in your books. Una altra raó per la preocupació és la percepció generalitzada que aquesta nova indústria pot tenir un efecte nociu en el planeta. Un estudi del 2025 diu que els centres de dades ja gasten l'1,5% del consum elèctric mundial i que el 2030 va camí del 3%. Estem parlant de que la IA estaria de camí de gastar tant com tot el Japó. Jo crec que un dels problemes greus aquí és que molts d'aquests centres de dades es construeixen en zones on ja hi ha una situació ecològica problemàtica i que crec que en part aquest fet de que es creixi seguint una mica aquesta lògica de la carrera armamentística sense aturador fa que s'estigui posant una mica de banda la qüestió ecològica i no es faci mitjana en aquest sentit i per tant que pugui generar preocupació, sobretot perquè estem construint centres de dades molt ràpid i de forma molt desbocada sense tenir un pla encara de com ens relacionem amb la IA. Després hi ha el tema de l'impacte d'una consulta individual. Jo aquí soc bastant escèptic. Segons dades de diversos estudis, que us recomano també que els cita una youtuber que es diu Dr. Fàtima, que us recomano moltíssim els seus vídeos, l'impacte d'una consulta individual a un model de llenguatge és minúscul. I, de fet, tenim projectes com el supercomputador alemany Jupyter, que fa servir 100% energies renovables i que demostren que es pot entrenar i es poden generar centres de dades de manera menys destructiva pel planeta. D'acord, ojo, superada la mandra, la por i la preocupació, hi ha també espai per l'atracció. Quins usos positius i útils podria tenir sota un control social correcte? I jo crec que aquí el ventall de possibilitats és molt divers. Jo només us citaré 3 coses que a mi m'interessen o em venen de gust o m'atrauen. Per una banda hi ha tota la corrent creativa i artística de gent que està utilitzant la IA de manera intel·ligent i lluny dels llocs comuns, ampliant l'exploració des de l'art i l'acadèmia. Hem parlat de la Holly Herndon, però també hi ha la Maria Arnal, artistes com l'Anna Riddler o la Sofia Crespo, o els projectes dels catalans Domestic Data Streamers. Per altra banda, a mi em fa la sensació que la IA podria ser una bona aliada per a la preservació i el manteniment d'arxius culturals. Podria ser la clau per convertir corpus culturals molt potents de totes les cultures en entorns i arxius més accessibles. De fet, probablement per aquesta necessitat d'entrenar de forma endreçada els models de llenguatge perquè pensin en una mirada cultural concreta, caldrà obrir aquests arxius culturals del món de forma organitzada i això pot oferir una oportunitat per fer-los més accessibles també als humans. Hi ha un tercer àmbit que, digueu-me naïf, però que a mi em sembla que també hi ha una finestra d'il·lusió i d'interès, que és tot el món de les IA agèntiques. Em fa la sensació que aquestes IAs que et permeten construir i mantenir petits projectes podria obrir les comportes de la cultura do-it-yourself a molts usuaris que fins ara depenien de solucions de tercers. Això crec que podria portar a molta gent, tant a nivell personal com comunitari, per construir-se eines col·lectives que els alliberin una mica de la dependència de l'internet privat. Jo, per exemple, m'he estat construint un petit reproductor de música per reproduir la música del meu servidor, perquè no n'hi havia cap que m'agradés prou, i bàsicament he agafat una mica de referència al Fubar 2000 i al Winamp, i també m'he afegit una estructura de ràdios, perquè és la manera en què jo escolto música i vull escoltar la meva música. I això m'ha fet veure que fins a quin punt els darrers anys estava depenent de decisions de disseny, de UX, de gent que no sé qui són, que decidien com jo m'havia de relacionar amb la meva música i a més els estava pagant diners. Jo crec que aquest petit clic de que tu et pots construir eines que et siguin més útils té les seves conseqüències negatives pròpies, com segurament molts programadors ho consideraran perillós o codi slop, però per altra banda crec que a nivell més d'individus no tècnics ens pot alliberar i ens pot donar una eina per generar més autonomia en el nostre món digital. Ja per tancar el vídeo, l'actitud que acaba apareixent al final, quan giro voltes al voltant de tot el que té a veure amb la IA, i la que acaba imperant sobre les altres és un cert escepticisme. L'escepticisme em demana que em miri la IA amb un full d'instruccions i un ritme propi més actiu. Que entengui que els grans hypes de la IA que se'ns van anunciant són cíclics i que no sempre van acompanyats de dades que els recolzin. Hem d'aprendre a no creure'n cegament cada gran moment històric de la IA i a donar-nos-en
que de moment encara no està gens clar el model de negoci que sustenti tota aquesta infraestructura. També que si no hi posem una mica d'atenció, la onada de la IA pot convertir-se en un altre obús per privatitzar serveis públics, externalitzar parts importants de la infraestructura digital sense tenir prou en compte la privacitat i la protecció dels ciutadans. I per això cal rodejar aquesta indústria de marcs legals i, sobretot, d'atenció social popular. També que, malgrat la cara de velocitat, el desplegament de la IA no és irreversible. Podem accelerar, frenar i corregir el seu progrés segons els nostres interessos i que hem de poder fer-ho a partir de lleis i de desitjos populars. Això vol dir decidir més temps per pensar, més temps per plantejar de quina mena d'infraestructura construïm i de quina manera la podem fer més útil per tothom. Què hem de fer? Hem d'entendre la IA com un servei complex que ha de dominar l'entorn privat o l'han de gestionar els estats com si fos una arma perillosa com una bomba nuclear? Crec que tots dos camins són perillosos. Com ja va passar amb l'internet, la intel·ligència artificial és un poder que si no dominem democràticament o popularment, protegim amb lleis i generem eines i estructures de control social, serà utilitzada contra nosaltres per part d'estats i corporacions. En canvi, si som capaços de digerir aquestes emocions, la mandra, la por, la preocupació, l'atracció i l'escepticisme, potser podrem sortir per una vegada de la nostra indefensió apresa habitual i construir un model d'intel·ligència artificial al nostre servei, dimensionat de manera equilibrada i sota control popular.